Aquest era l'aspecte que oferia l'antiga plaça dels Porxos. Una gran font de ciment bastant deteriorada ocupava bona part de l'espai central de la plaça. La font era coneguda popularment com la font dels conflictes, ja que no agradava ni a veïns ni a administració. Va ser llavors quan es va decidir modernitzar aquest espai. L'antiga font ha desaparegut i en el seu lloc ara podem trobar una zona verda, una zona de jocs infantils i dues grans pèrgoles. Tot i això, el principal problema amb el que s'han trobat els operaris han estat filtracions d'aigua entre el sòl i el pàrquing soterrat de la plaça. Des de l'associació de veïns no volen que s'inauguri fins que el problema amb les filtracions estigui solucionat. Sempre hem dit i continuem dient, la plaça aquesta no s'inaugurarà mentre que no reuneixi les condicions de qualitat i de seguretat. El districte comparteix la posició veïnal i afirma que fins que no s'arreglin els desperfectes la plaça no estarà enllestida. Les obres per solucionar les filtracions consisteixen en impermeabilitzar el terra del pàrquing soterrani per així tornar a asfaltar la plaça. Des del districte es calcula la seva inauguració en prop de 15 dies.